una manera de moure els dits, quelcom que no esperava, sons que aquí recomencen, s'encenen a la memòria, veus que inscric i s'inscriuen i ens expliquen així com veus i formes tu aquí, entre tu i jo, un intercanvi de ganyotes. Aquí el gest és de curt abast, aquí els espais són reduïts, a fora com a dins, ni no, aquest és un intent, una còpia del de més, i només ella. Intensa i lluminosa i lleugera i superficial i fresca i abundant i seca i profunda i humida i fosca i vella i escasa i vella i distesa. Brolla de la font primera, forma remolins que brillen sota els palpisos, que es troben i copulen i es divideixen en dos hemisferis que es retrobaran tard o d'hora, abans o després, en algun indret entremig, potser. Ni no, de nou el somni se'ns en passa. No era un parany, així són les coses. Tal vegada diries que la seva elaboració és enrevessada, però sempre l'imaginar és així. De sobte se'ns qualla un pacte d'ombres separades. Ni no, a mig camí no, pel vell llarg, ni no, al mig no, de costat, ni no, perduda no, aquí amb mi, ni no, ni tu, ni jo, nosaltres, ni no, no només no, ni a tot sí, tampoc, ni no, no tot no, ni sempre sí, ni no, ni només ni, res més, ni no, no res, i si tot, també, ni no, notes per a tu i per a mi, ni no, ho notes? Ni no, les sirenes, ni no, ni no.